Pagar nivells. Hola, soc Josep Miquel Arques Galeana, soc el secretari de la banda des de fa crec que temps immemorial. Crec que des del vaig entrar en 93, 94, 94, vaig començar en 93 i vaig entrar en la directiva de vocal en 96 per ahí i el 99 el 2000 estat de secretari, més o menys, i no ha soltat el càrrec perquè no volen que ho deixi. Que dur és això, no? No, això és sempre bona senyal, significa que la tasca que has fet l'has feta bé. Sí, bueno, a més, després com professor que soc i la paperassa no se me dona mal, ho vaig fer i ja continuo fent-ho. De no què? va bé o...? Categoria B ho tinc. Sí, ja estem immersos en l'entrevista. Vale. De què eres professor? Soc el professor de valencià, professor associat des de fa 3 anys en la Universitat d'Alacant. En educació. Que guai. I a més eres també una miqueta el cronista de la banda, no? Soc el cronista, estava Alfonso Zaragoza, que va fer el llibre, i em dedique un poquet a recopilar el que fem en pacients i després de cada esdeveniment el que faig és la replegue, me l'apunte i ara cada Santa Cecília fem una publicació. Enguany encara estic content de la publicació perquè hem fet el llibre un poc més ample, més alt, per a que les fotos funcionin millor. I costa un poquet, ha dit algú si volia continuar però no tinc contestació encara. I com és, Josep Miquel, tu mateix estàs dient, no? Portes molt de temps com a secretari, també cronista, a més també eres professor a la universitat, vull dir, què és el que té... Més d'institut, Val, però què és el que... em dona igual, al final què és el que té la banda que el fa tirar-te tantes hores? Una pregunta fàcil i difícil de contestar. Jo crec que és un poquet la política que duem, que no sé si us l'han contat allà. La política és que tot el que entra de qüestions econòmiques, tant la subvenció de l'Ajuntament com les IGs que fem, va directament a les arques de la banda i fa que no cobrem diners. I per això tenim el que tenim, que és un local que dona caliu, que estàs a gust. Tenim un instrumental, tenim un bon director, David, hem tingut també a Jordi, a José Rafael, a José Francisco, m'ho havia apuntat així, i fa que vingués perquè t'agrada la música. I un poc també el no cobrat fa que tots siguem igual, tant els veterans com els que entren, i fa que estimes el que fas. Hi ha moltes maneres de vindre a una banda, pot ser vindre per guanyar diners, que és tan, com en la paraula només, tan legítim com guanyar i per ahí, i nosaltres venim un poquet per aquesta moda que és la música. Què fa? Que al tindre aquests diners tenim una bona escola de música, que és la Comarcal, que es va crear l'any, si no me'n recordo, de 2000, ja van començar en la política de que el professor venia, no se n'anava l'alumne, i som molts músics, com tenim bons instruments, perquè la banda es pot subvencionar, es compra la banda un bon instrument i el músic va pagant a interès zero a poc, tenim un bon director i el fet de eixir tots a una entrada, no van si som 70 no van 40, sinó anem tots a tots, sempre hi ha algú que té coses i no pot venir. Jo crec que és un poquet això és el misteri de la nostra banda. Vam començar així sobre els anys 80, 75-80, sempre n'hi havia el típic, per què cobra si no ha vingut a assajar i només ve a les entrades. Ens hem mantingut firmes així, tot i que, home, al final, quan hi més costa diners al músic de la butxaca. Però donem també, el fer anar és que t'apeteix anar a Sant Blai, demà no t'enguany, al Coll, al Baida, ens ha d'anar i disfrutem tocant. I jo crec que també el fester en aquest cas disfruta, o demà mateixa, que la gent suposo que disfrutarà.
Demà, que en veritat serà el dissabte passat. Conta'm-nos què va passar el dissabte passat. El dissabte passat què va passar? Doncs que hem estat 3 mesos, 2 mesos sobretot, treballant les 5 obretes que toquem, el de Pino de Roma, i fem, diguem, un viatge, d'acord, a l'eternitat, mitjançant diverses obres molt ben treballades, i crec que David té aquesta qualitat de poder elegir bones obres, que al principi quan les posem a l'altre i les llegim i diuen això no té sentit, però en conjunt les obres tenen un sentit, i el concert al final és una temàtica des del principi fins al final, i pense que aquesta temàtica a la gent li agrada molt, i sobretot a nosaltres. Per què? Perquè si tu tens un bon repertori, el fa venir assajat. Si tens assajat, tens obres, doncs t'impliques més. I feu el concert, vareu fer el concert a l'Ada. Què és l'Ada? L'Ada és l'auditori de la Diputació d'Alacant. Fa uns quants anys, no me'n recordo exactament quan es va estrenar, i és un dels millors auditoris que hi ha a Espanya. Han tocat en el Palau, han tocat per exemple a l'auditori de Múrcia, i en este que té una qualitat de so, i també té aquest caliu que a vegades es falten als auditoris, els sents com a casa, i és un bon escenari. I clar, no és el mateix tocar el Cine de Dalt, que és el local que vivim així per a fer aquests concerts, i tenim un escaparate molt bo per a donar-nos a conèixer, sinó per fer les coses bé. Josep Miquel, tranquil, tots tu, està fotut. Fa 25 anys que vas entrar a la banda. L'any que ve faré 25 anys. En el 93 vaig començar a assajar i en el 94 oficialment em van presentar. I què toques? Toco la trompeta i després també el fliscorn, segons les necessitats que tinc a la banda. David, arco, i jo toquem en fliscorn. També els teus fills toquen? La meva filla va començar fa 2 anys a tocar el clarinet, i enguany el meu fill, que no les tenia totes perquè va començar en la colla, s'ho va deixar, la guitarra s'ho va deixar, i va dir, si comences acabes, i m'ha promès que sí, i per ara va molt bé tocar la percussió, estava començant la percussió. I un poquet d'això és també la tradició que tenim així a Xixona de pares a fills. En el meu cas, doncs, els meus avis i meus pares no van tocar per qüestions de feina, però sí que el meu abuelo tocava algun instrument, no me'n recordo què tocava, i un poquet de reconduir la tradició. Així hi ha famílies de músics, ha vingut Ricardo, i que té una saga de músics i molt bons que són. I tu com a pare, ara mateix ho has dit, si ho acabes, o sigui, si ho comences ho has d'acabar. Com és per a un pare tindre els dos fills així? A veure, jo parlo per mi, que mon pare m'ha donat l'oportunitat, bueno, mon pare i ma mare, d'estudiar, d'ensenyar de música, i fins que no entres a la banda i passes uns quants anys no saps el fruit que tindràs després. Mira, jo, quan començo un curs, quan començo un curs per a professorat o una presentació, deixo de dir el meu currículum i sempre dic 2 coses. Una, que soc fester del Marroc, perquè ja fa uns quants anys, el que és la festa en si, un altre que som músics de la banda, i tot el que m'ha donat, les habilitats socials que pot donar, el coneixement, evidentment musical, el poder, entre cometes, guanyar uns dinerets quan eres jove, i sobretot després amistats i experiències que només s'entenen quan estàs així i quan és un músic amateur que fas les coses perquè t'agraden. I tu que eres professor i veig que parles bé, com clar, t'has dit, hi ha coses que no s'entenen, o sigui, que s'entenen quan estàs així, i els nostres oients que no són músics, com poden entendre? Com poden entendre? A veure, moltes vegades no li troben la importància del que és fins que no es prova, i a veure, per què la música és un dels arts del món, perquè alguna raó tindrà, o alguna de les meravelles del món, la música és un estat al final anímic que el fa produir, arribar a la felicitat, tindre tristesa, rememorar,
és una part del cos, una part anímica, i que si tenim l'oportunitat, en les escoles i instituts donen música, en instituts habilitats història musical, però estan canviant molts els ensenyaments. De fet, jo, en el que és l'escola, jo recordo quan ensenyava, que ensenyaven en els anys 85-90, els mètodes, la metodologia, la veritat que no era tan bona com ara, que ja no parlar de, per exemple, de Fernando per a fer-li la pilota, que és molt bon professor de percussió i és membre de la banda, sinó jo parlo un poc del mestre de clarinet de Jordi, que es fa agradar als xiquets l'instrument, o fa Claudi també. És que la meva filla està pensant quan ve el dimecres per a poder demostrar-li el que ha assajat durant la setmana, i després és un reforç molt positiu que fan classes col·lectives, es fan tocant solos, després tenint les audicions que és que jo em poso, jo soc incapaç de tocar un solo, i ara els xiquets que entren i venen de la banda han tingut aquest ensenyament de posar-se sols davant del públic, i això al final per la vida, per a parlar en públic, per una futura feina també és profitós. No sé si m'ha explicat, no? Sí, no, t'explicaré de categoria. T'explicaré de categoria. I també, a veure, comentar una cosa, en la banda de Xixona, en llistat, al final no sé si són 90, al final el que passa, per qüestions són més costants altres que no, però ell mateix estava comptant que eren uns 70 i pràcticament el 60% de la banda és músic veterà. Músic veterà lleva així en Xixona quan uns 25 anys és medaller, i això també fa que siguem una banda en veterania, més la joventut, tenim ahí un equilibri que és molt bonic, la veterania, la joventut, i fa que això que vaig cada vegada penso que anem a millor. Bonic i no sé si permetre'm el luxe de dir necessari també. És necessari que hi hagi veterania però que també hi hagi joventut, i és necessari que hi hagi joventut i que hi hagi veterania. A veure, la joventut és l'alegria, la veterania, la solvència durant... A veure, un veterà toca al costat d'un jove, i el jove s'ensenya del veterà, i el veterà també s'ensenya del jove. Metodologies noves, maneres de pensar, i aquest equilibri penso que també és un dels bons resultats que tenim a nivell musical i diguem de familiar, com és esta banda de 78. Sí, perquè al final les bandes són com xicotetes societats. Són xicotetes de societat, i està, doncs mira, tenim molt bon rotllo, parlam un poquet en col·loquial, i esperem tindre un rotllo durant molts anys. Si tenim, no te dic, una bona escola, torno a repetir, un bon mestre, un bon repertori, això té futur. Anem a treure un poc la teva vessant de cronista i anem a contar una miqueta la història de la banda de Xixona, que més crec que enguany és tot d'aniversari. Bueno, enguany complim 140 anys i en d'assistència. El primer document que tenim, si no me'n recordo mal, en 1878, amb el que es deia l'harmonia. Va durar 2 anys. I un poquet tenim fins que es consolida, que és, bueno, n'hi ha, al final de la República, per la Guerra Civil, es reactiva el que es fa la banda, i ja en 1945 és artístico-musical. Quan agafem l'adjectiu del treball? Quan entrem en el 56, no recorde mal, a la Societat Cultural, el Treball de Xixona, que és on hem estat fins al 2005, que vam construir aquest magnífic local. Hem estat allí i de fet es fem un concert el juny per l'aniversari. Quan ja estaven un poc en solvència, que ja va haver 2 o 3 anys roïns, que es va desfer la banda i el treball per complet, i després músics que estan així, com el tal de Ricardo, com Majo, que ja té més de 60 anys de músic, que això tenen poquets, van reactivar la banda i la van refer. També han tingut molts directors, 2 xixonencs, Gastón Mateo i Vicente Pla, però un poc el precursor de la nova idea que té la banda és Joan Iborra, fantàstic percussionista,
i va estar al llarg de 10 anys. I, per exemple, ja que us feu una idea, va crear els encontres de percussió, no sé si us han contat adés, eren uns encontres, cursos d'estiu que es feien en els col·legis, que venien percussionistes de tot el món, amb molts professors, i de fet va ser l'any que va guanyar el certamen de València. Jo ahir no estava, era massa jove, en l'any 86, i va ser un impuls. Se'n va anar Johnny Borra per diversos motius, va vindre l'Ara Navarrete i després ja van conèixer, van tindre sort de conèixer i de que vinguera així José Rafael Pascual, que ara està en Barcelona, en Bilbao. Se'n va anar, va vindre José Francisco Vilamarín, Jordi, Francesc i ara tenim a David González, que crec que tenen molta projecció. Llevem a José Rafael, a Jordi, a José Francisco, i un poquet també tenim la sort de que volen vindre a la banda perquè diuen que tenim nom. No sé si això per ahí és concert, però nosaltres estem contents que vinguin bons directors. I Josep Miquel, feu un munt de concerts al llarg de l'any? Fem concerts, a veure, com deia, estem subvencionats per l'Ajuntament, fem el concert de Sant Sebastià, que és el copatró, després fem el concert de festes, fem les cercaviles, les processons que pertoquen al llarg de l'any, i després propis tenim el concert del dissabte passat, que va ser el concert de Santa Cecília, també Fira de Nadal, perquè promocionem el que és la Fira de Nadal, que avui s'acaba, dia 9 de desembre. Després fem el concert de primavera i dos concerts festers més, que és el concert del mig any i el concert dels gelaters. Després un concert de sarsuleta que el fem en l'Hort del Trabajo, que és un concert molt familiar, que assisteix a tot el major de la societat, i enguany hem tingut el premi que ha sigut la Sénia, que hem estat ha sigut una molt bona experiència. També una altra activitat que caldria destacar és que a principis de novembre vam tindre la sort també de que José Rafael pensara en nosaltres i participarem en una classe de direcció. I et dones compte també de la importància que tenen els directors i la feina que fan, que novament van fer l'escola de direcció d'Albaida, com a cara d'Albaida. Exactament el nom crec que és així. I enguany tenim directors de primer i de segon any, i és una experiència per a ells, perquè David González també l'altre dia m'ho contava, que deia que ell se'n recorda de la primera volta que es va posar damunt de la tarima, veu com pateixen quan s'equivoquen, també gent més solvent de segon any que van tindre estils molt diferents. Me recordaré molt que enguany va vindre Dimitri i me notava molt els braços, i això també, i després també per a la pròpia banda també és un bon exercici de poder saber de tindre durant 3 hores que passen 12 directors diferents i que pogués saber com dirigir-se, conèixer. Estava mirant el programa perquè heu fet moltíssimes coses, però clar, el que més destaqueu, i amb raó, és que heu guanyat el certamen de la Sénia. Conta'm-ho. El certamen de la Sénia. Jo crec que feia falta presentar-nos un certamen internacional. L'últim va ser en Burgos, en Aranda del Duero. Va ser també un certamen bastant diferent, perquè era al carrer i era divendres i cada setmana va una banda a les de gira, i este certamen... Tranquil. Penja. Després això... Tranquil. És que la meva dona em fica en mode avió. Si pones en mode avió s'apagarà la GoPro. No puc posar-me. En 2 minuts acabem. Me contes com va anar el Vila de la Sénia i ja està. A veure, la Vila de la Sénia l'any passat volíem anar, nos van agarrar, enguany vam anar, i va ser una experiència també molt, perquè sobretot per a la gent jove, que
no que no havia guanyat un certamen, sí que va guanyar el certamen dels Amors i Cristians, però no és igual este certamen en el qual hi havia una seriositat i una complexitat de les obres bastant per a tindre-ho en compte. Recordo que van començar després del concert de l'OS del mig any en febrer, va ser març, abril, no va ser febrer, març, abril, una implicació de tota la banda. El primer dia li van llegir i jo recordo que això serà molt difícil. I era com l'escultor que tens la pedra i avís amb el cisell anar buscant-li la forma. I cada vegada veient que la cosa anava més, que la gent no faltava, que hi havia una implicació, i al estar allí, al pujar l'autobús, tots sentíem un benestar de dir això penso que va ser bé. Va ploure, vam poder fer la cercavila i érem els últims en participar. És curiós perquè a les 3 el d'estar ja canviat i van començar a les 7 i es va fer i s'espera de 4 hores eternes. Primer va actuar la banda de Portugal, després va tornar amb nosaltres. Estàvem fora abans d'entrar i tenim els instruments gelats i veient que no estaven desafinats i David es va posar molt nerviós i va dir, xico, la feina està feta, que és que ahir, tranquil, que ja eixirà. Van tocar el primer pas doble i ens van comptar molt contents perquè és que així quasi la perfecció. En la segona peça, saps que hem de donar el permís al jurat, el director li va entrar els nervis abans de començar la segona peça, li va dir al concertino, David, has de demanar permís? I es va regirar i va mirar a la presidenta del tribunal i en comptes de demanar permís li va pegar una besa a l'aire i la membre del tribunal s'ho va prendre a risses perquè va veure que el moment es va trair, es va eixir perfecte quasi i després en l'Olimpo sé que és un final espectacular, la complexitat i van donar la talla. I un poc les dues bandes al estar allí a aplaudir-nos sabien que havien guanyat, nosaltres ho sentíem també i al final quan ho van dir va ser una alegria inesperada i esperada a la vegada. I això unís molt, veritat? Això unís molt perquè la sonrisa no te la llevé durant mesos i després anaves per ahir i anava per l'institut i que guanya el certamen i arribar-te felicitacions és una cosa que sí que és una cosa que ha tingut ressò. Sí, nosaltres també estem una miqueta així per això, no? Vull dir, moltes coses també, però entre elles... És que, no sé, és un sentiment, també com en la música, que has de viure. No sé quan tornarem a participar en un certamen perquè és moltíssima faena, també econòmicament costa anar perquè, clar, és el menjar per a 70, és l'allotjament, l'autobús, costa no només assajar, sinó la infraestructura que hi ha, que molta gent de la banda s'implica i la feina també ha de comptar. I vaig dir, hi ha moltes hores amagades allí de feina. I després l'alegria de si... Jo penso, els pobres de Portugal que van estar quasi 14 hores viatjant i quedar en segona posició, però bé, ho han fet també tots un bon paper, que algú havia de guanyar. Així és. Veig que tens moltes coses apuntades ahí, no sé si te queda dir alguna cosa o que volgueres tu remarcar. Home, mira, un poquet cap a les dones, que Esther i Carola van ser en el 86 les dues primeres dones que van entrar i han anat adquirint un protagonisme. Després van tindre a Ruth, la primera presidenta, i ara mateix tenim a Sandra, que és presidenta també, i és un paper que ara mateix la directiva, presidenta i vicepresidenta són dones. És un paper també molt destacat i que, no sé, cada vegada que ho fa molt bé. Que bé. I esta, com
imagina que seràs profe de valencià, de segur que hauràs escoltat i vist a punt i tal, o que eres... Acostumes a voler a punt, soleu voler a punt per així la zona, no cal que m'ho respongues on the record, pot ser així, però també m'interessa saber, escolteu la ràdio, veieu la tele... Sí que escoltem la ràdio, mirem la tele i feia falta la ràdio, la veritat. Sí que és veritat que hi ha un sector de la població, sobretot jove, que el desconeix i hauríem de fer alguna cosa per a que s'enqueren i que coneguin els alumnes es parli d'Apunt i que fem estrenes. Són d'Alacant, gent jove, però és necessari i útil a la vegada. I què opines d'un programa de bandes de música com el que, no sé, has escoltat, el nostre? L'escolta poc, vaig a ser-vos sincer, però també és necessari, sobretot, a veure, este programa, més que entrevista tertúlia, dona a conèixer el que són les bandes per dins, no per fora. Suposo que fareu això i per què? Perquè no ha de ser necessari. Quants músics hi ha en el València? Més de 6.000, perdó. Quins músics? 6.000 no, 60.000. Serien 600 agrupacions, 60.000 músics, és que al final són tan certs. I quants músics professionals que estan a l'Audiovisual Nacional d'Espanya, els músics valencians, hi ha alguna cosa per veure i sobretot també, a la ràdio també, però en la tele també estaria bé que feren... Nosaltres vam gravar un programa, ara no m'hi sé el nom, en l'any 90. Una música a un poble. Una música a un poble, que l'hem gravat. Aquí també va ser molt bona experiència. I no sé què no va dir. Jo sí. Una peça que t'hagi marcat molt a tu, que t'agrade, que no siga l'Olimpo de los Dioses, perquè ja me l'han dit, no. I si no que eixa ja n'has de buscar una altra. Una peça? Hauré de pensar, en tinc moltes. Una. Mira, Herois, que van tocar per 3 o 4 concerts. Oh, bueno, no, mira, West Side Story, que la van tocar fa 2 anys en l'Ada i van patir molt, però m'agrada molt. West Side Story. West Side Story. Josep Miquel, moltes gràcies per atendre'ns i molta sort. Gràcies per vindre. Molt bé, anem a fer la foto. És que damunt així fa molt de fred, no? Molt de fred? Jo estic Home, bé, però... fred, però... El que em passa és que... Ja, el moc... Ja estic aguantant... Voleu aigüeta o algo? Pues una botelleta d'aigua jo sí que t'agraï. Ah, bueno, en tinguem ahí, en tinguem ahí. Sí. M'ha tocat a mi. Qui té demà? Per aquí.